Des del Servei Català de Trànsit, des de fa anys, s'aposta per la promoció de l'educació viària escolar. Aquestes activitats, en les quals cada any arriben a participar entre 18.000 i 20.000 alumnes, són parts d'educació viària de bicicletes i ciclomotors. És important perquè els nanos aprenen a conèixer la realitat de veritat. Una cosa és el que et planteges, el que penses, i l'altra és què notes, què sents en realitat quan agafes un vehicle. Aquest vehicle tant pot ser una bicicleta, un ciclomotor o una moto, però aquest plantejament d'una situació real és molt diferent que parlar en teoria. Els parcs d'educació viària de ciclomotors estan adreçats als alumnes d'ESO a partir de 14 anys. Les sessions s'inicien a l'aula, on d'una manera dinàmica i participativa, basant-se en les respostes d'un qüestionari, es resolen dubtes, s'aclareixen conceptes i es destaca la importància de la seva pròpia protecció i de la precaució que cal tenir a l'hora de conduir aquesta mena de vehicles. Se'ls dona nocions de conducció en situacions adverses i es destaca la importància de portar en perfectes condicions la màquina que condueixin. Bé, en principi l'objectiu del curs és que el primer contacte amb un vehicle de dues rodes, amb motor, un ciclomotor en aquest cas, sigui sota el control d'uns monitors o amb l'assessorament d'uns monitors. A partir d'aquí cadascú rep els coneixements que li calen en aquell moment. Principalment el que es fan són 4 exercicis, que són els més bàsics, accelerar i desaccelerar, l'equilibri, l'agilitat i la rotonda. Dins d'aquests 4 exercicis el monitor va corregint totes les mancances o li van indicant tot el que ha de fer per corregir aquestes mancances a l'alumne. En aquestes activitats hi ha una part pràctica que es porta a terme al mateix recinte del centre. Per això s'habilita un parc d'educació viària de ciclomotors. Són unes instal·lacions que reprodueixen situacions de circulació amb la finalitat d'educar en la mobilitat segura. Individualment, els alumnes que ho desitgen tenen el primer contacte amb un vehicle de dues rodes sota la supervisió i control directe d'un monitor, que els subjecta, els dona consells i els indica en tot moment què han de fer i com ho han de fer. L'activitat la desenvolupen conjuntament el Servei Català de Trànsit, que aporta els materials i els vehicles, i els monitors d'educació viària de les policies. Dones gas una altra vegada i talles. Dones gas una altra vegada i talles.